Des de l'inici de la Revolució s'havien anat formant els clubs polítics com els jacobins o els girondins. El nou Parlament republicà o Convenció Nacional es dividí entre els partidaris dels jacobins o republicans radicals, liderats per Danton, Marat i Robespierre, i els partidaris dels girondins, liderats per Brissot, més moderats. La primera etapa de govern republicà fou encapçalada pels girondins, que es tingueren que enfrontar a l'enemic intern, la contrarrevolució, i a l'amenaça militar estrangera de les grans monarquies absolutistes. Els girondins iniciaren la tasca de redactar la Constitució Republicana de 1793 i foren els encarregats de jutjar i executar el rei Lluís XVI a la guillotina el 21 de gener de 1793. Els girondins, davant les derrotes contra els austriacs, decretaren la lleva militar forçosa que va provocar noves insurreccions de signe contrarrevolucionari i algunes revoltes a províncies. A París, els sansculots, membres de les classes populars d'ideologia radical, recolzaven els jacobins i el seu líder Robespierre, disposat a aplicar mesures de tipus social favorables a les classes populars. A la Convenció Nacional, els jacobins i Robespierre guanyaven suport dels altres diputats i el juny de 1793, amb el suport d'una revolta armada dels sansculots, els principals líders girondins foren detinguts i executats a la guillotina. S'iniciava la fase democràtica i social de la República, la fase més radical de la Revolució Francesa.